Senyor García Aranda, els jugadors del València faran la sacada inicial. Aquí tenen l'àrbitre demanant que s'acabi d'aclarir una zona de l'estadi, concretament la zona del corna, on són les brigades, on hi ha la policia trepitjant pràcticament la gespa. I aquí tenen la banqueta de l'Espanyol amb l'home miracle, dèiem, amb Paco Flores, un home de la casa que ha fet el miracle d'aixecar un equip que estava molt ensorrat. Un equip en el que molt poca gent hi creia i que ell, amb la seva personalitat i el seu tarannà, ha pogut mantenir a primera divisió. Aquí tenen la zona a la que fèiem referència i a la que veiem Antonino, un home que avui estarà especialment tocat perquè durant molts anys ell ha estat l'encarregat de tenir aquesta gespa com una catifa. Comença el partit a Sarrià, ha començat a bellugar-se la pilota en l'últim partit oficial de l'Espanyol al seu estadi. Àngel, bona tarda. Sí, hola, bona tarda. Vostè ha viscut en aquest estadi nits màgiques. Què sent? Home, sempre quan alguna cosa que ha estat molts anys a la casa dels espanyolistes doncs se'n va per terra, mai millor dit, doncs òbviament molta tristor per la gent que d'alguna manera o en algun moment ha estat ahí, no? Aquí tenen Antonino, l'home al que fèiem referència, l'home que després del primer convidador de l'estadi ha tingut aquesta gespa a les seves mans. Avui recordaven, que no podia ser d'una altra manera, perquè sempre que hi ha un record especial surt vostè, Àngel, aquella nit màgica de la UEFA. Sí, ha estat un dels partits, jo crec, que Sarrià ha vingut amb més ambient, no? La gent més volcada amb l'equip. Fins i tot diria jo que més que la nit de la final de la Copa de la UEFA en el partit d'anada. Juga l'Espanyol, que intenta fer la primera jugada d'atac, la pot treure el València, que avui no s'estarà de romanços, intentarà endur-se l'última victòria en el campionat de Lliga. Ho ha de fer l'Espanyol, que ho prova amb l'Ardín. És la primera pilota que li arriba al capità, mira de marxar de Ferreira, treu una bona centrada, que se'n va pel darrere de la porteria. És pilota de porteria per Solixerreta pel València. Haurem de rectificar, Pere, en el full oficial que el Real Club Deportiu Espanyol ofereix a tota la premsa. En les alineacions de Paco Flores i de Jorge Valdano s'anunciava la presència en l'equip valencianista de Mendieta amb el dorsal 6. Mendieta no juga, no és sobre la gespa, i en el seu lloc hem de col·locar el dorsal 10, Fernando, que sí juga. Que semblava inicialment el que havia de jugar, després ens ho han arreglat. I ara Xavier Torres, pendent de tot, ha recuperat Fernando, que és l'home que toca la pilota amb el pit i intenta fer jugada amb Poyatos. L'ex de Logroñés obre la banda. Mira de fer jugada Carpin. En Fernando ha quedat bloquejat. Carpin marca falta el senyor García Aranda. És falta favorable al València. Senyor Albert, bona tarda. Bona tarda. Vostè també va tenir alguna nit boja aquí, amb partits de la UEFA, eh? Sí, de quart àrbitre. Fent-li companyia a l'Àngel. Sí, senyor. Tot i que encara no es coneixien personalment. Doncs no, encara no tenia aquest plaer. Ara parlarem amb el senyor Albert si per un àrbitre també és especial veure caure un estadi amb aquesta història, amb aquesta trajectòria. Atenció al llançament de la falta, però, de Carpin, que buscarà probablement la rematada d'algun dels seus companys. És Carpin qui intenta fer la centrada, l'ha pogut treure l'Espanyol. Cobos toca Fernando, la pilota arriba a Carpin altra vegada, prova un xut que no li ha sortit massa bé, la pot treure Pacheta, altra vegada Pacheta jugant amb l'Ardín, ha posat el peu Iván Campo, recupera el València, Carpin. Fernando per Ferreira. Ferreira mira de fer-li un túnel a Cobos, ho ha pogut fer, ha tocat Vlahovic, que és aquest que va pentinat com un Spice Girl. Moya. Encara Moya cau a terra i a falta, diu l'àrbitre de Pralilla. Diu García Aranda que s'ha de repetir aquest llançament de falta, senyor Albert. Per vostè també especial, aquest dia o no? Home, també especial. 75 anys, un estadi a una ciutat com Barcelona, doncs, com va dir el Xavier Torres, quan passem per allà tots ens en recordarem. Els espanyolistes, els àrbitres
i els que no són ni d'un ni d'un altre costat. Llançament de Karpin, l'ha pogut treure Cristóbal, ara posa el cap Cobos, la pilota arriba al mig del camp, Uedek ha fet un bon control orientat amb el cap, mira de marxar, cau a terra, l'àrbitre no donarà falta a la Karpin, és pilota per Ferreira. Obre la dieta perquè corri Sietes, la pilota que va marxant fora de banda per l'Espanyol. I ara s'ha desplegat al damunt, just al damunt de la llotja, una enorme pancarta que diu endavant Espanyol, salvem Sarrià. La plataforma que mira de salvar Sarrià continua lluitant i pel final d'aquest partit ha demanat una mocadorada com a protesta a la venda de l'estadi. Hi ha diverses opinions. El senyor Jorge Malet, un exdirectiu de la casa, també té una proposta per salvar Sarrià, però la junta directiva diu que no hi ha cap altra solució que vendre l'estadi. Uedek a l'interior de la gran, mira de fer jugada, Ferreira tocat i a corna. És el primer del partit, Xavier. Sí, és el primer en un partit ja amb 5 minuts de joc i sense que hi hagi hagut encara cap oportunitat per cap dels dos equips. Partit, de moment, dintre del terreny de joc, força fred. Que no deixa de ser curiós, perquè és un partit carregat d'emocions. El llançament el farà Cristóbal. Llarg, passat al segon pal, l'ha posat al cap Fernando, la pilota surt cap a la zona de Karpin, que mira de fer una jugada personal. Hi ha hagut una falta, la targeta de Karpin, clara i contundent sobre l'Ardín. L'ha agafat pel coll, l'ha tibat enrere. Senyor Albert. No li treu la targeta perquè el partit el té controlat, és una falta al mig del camp, no comportava perill i per tant no crec que Chema García Aranda li ensenyi targeta groga. Doncs Chema no té cap targeta, però ho semblava. Semblava que havia de ser de targeta. Sí, però dintre d'aquests marges, pensi que és al mig del camp, que no hi havia cap perill, que el partit, com molt bé ha dit Xavi Torres, fins ara és fred, està dominat, i tot fa aconsellable doncs, no treure aquesta primera targeta encara. És una amagatge, una mitjana de 5 targetes grogues, tant en la temporada 96-97 com en els 110 partits anteriors que ha xiulat en 7 temporades a primera divisió. És a dir que no en treu masses, perquè 5 són poques. Atenció a Vlahovic, que ha fet falta, ha tocat la pilota amb la mà. És una jugada també de targeta que no ensenyarà. Per cert que amb José María García Aranda Encinar aquesta temporada l'Espanyol no ha perdut mai. En Lliga va guanyar 5-1 a l'estadi de Sarrià a l'Extremadura i va empatar a 2 a Vigo. Atenció a l'Ardín, que prova una vaselina, no li ha sortit bé. Mentre que el València sempre ha guanyat amb ell, és a dir, cap dels dos equips ha perdut amb García Aranda. Ho ha intentat Jordi Lardín des de molt lluny i aquí tenen les mans de Vlahovic, aquest jugador que dèiem que pentina com un espaiguel, per buscar una referència que ens hi entenguem tots. Ara ha pogut tallar Pochettino. Havia de fer jugada d'Arteaga, la pilota surt a la banda. Farà per Javi Navarro. I aquí tenen la pancarta a la que fèiem referència abans. Està just al damunt de la zona de la llotja. Nando. Ja ha acabat curta Nando. Pilota que recupera Fernando pel València. Poyatos. Baixa Arteaga a recuperar aquesta pilota. Marca falta l'àrbitre de Poyatos Arteaga. Com al minut 8. Torso Bizarreta, que no es complica la vida i envia la grada. És l'habitual que fa Andoni Bizarreta en jugades com aquestes. No arrisca gens perquè les poques vegades que ell ha arriscat en accions amb el peu sempre ha acabat creant un perill impressionant a la seva pròpia porteria. Sí. La millor solució és no jugar a la pilota. Com a mínim la més intel·ligent. Ara és Cristóbal que mira de fer la centrada, la pilota ha tocat al cop de Sietes, recupera altra vegada Cristóbal. Darrere de Sietes esperarà Moya. Cristóbal ha mirat de fer una jugada interior que no li ha acabat de sortir bé per Cobos. La pilota diu l'assistent que no ha marxat. Vlahovic que se'n va, cau a terra davant Pacheta i a falta. I tenen Vlahovic, que no ha estat tot el que s'esperava d'ell a València.
I aquí tenen Paco Flores. Venga, ya basculamos, vamos un poquito. Que no ven. La Moya. La pilota efectivament no ha sortit. Ha de sortir del tot, senyor Albert. Sí, sí. La imatge és aclaridora del tot. Parlaves de Goran Vlahovic, el jugador que a principi de temporada ve un munt d'equips que se'l disputaven, va fer un contenciós fins i tot amb ell perquè, segons deien, havia firmat 2 i 3 precontractes en diferents institucions, va acabar firmant pel València i al final la veritat és que, tot i que ha fet 7 gols, no ha ofert un rendiment espectacular. Només la falta ara d'Arteaga Fernando i aquest és Carpin, l'altre del que s'esperava més. Acaba de barra en Carpin, davant d'ell Torres Mestre, que acaba de renovar per l'Espanyol per 6 temporades més i que feia broma fa uns dies sobre la seva clàusula de rescissió. Juga el València enrere per la pressió de l'Espanyol. Iván Campo, altra vegada Iván Campo. La pilota salta, queda en poder de l'Espanyol. Aquí tenen Iván Campo. La pilota de l'Espanyol, ha tallat Carpin ja fora de banda. Som al minut 11 pràcticament de la primera part. Continua l'empat a 0 i Àngel, fins ara no hem vist massa coses. No, la veritat és que no hem vist res, no?, en aquest sentit. Tot donava a entendre que sent un partit, doncs, vistès, ja que cap dels dos equips es diu res important a nivell dels punts, podria ser més relaxat i, per tant, els marcatges poden ser no tan forts i durs. I la veritat és que fins a aquest moment no hem vist cap combinació. Molt de centrecampista, moltes pèrdues de pilota, però gens de perill. Ara intenta crear-lo Vlahovic, davant d'ell Nando, Vlahovic es queda sol fora. Vlahovic esbronca Moya, que l'acompanyava tard. I ha estat l'home que ha creat la jugada de perill favorable al València, després d'una errada al mig del camp de l'Espanyol. Aquí tenen Nando acompanyant la pujada de Vlahovic, que ha buscat posició de xut i amb l'esquerra l'ha enviat fora. En el que ha estat el primer llançament del València, arriba el minut 11, un també l'havia fet l'Espanyol. 4 minuts abans en aquella vaselina llunyana de Jordi Lardín. Poca cosa fins ara. Molt poqueta. Ha tocat Pacheta per Arteaga, la pilota ha rebotat a les cames de Javi Navarro, recupera el València, Poyatos, intenta fer una jugada interior per Vlahovic, que està sol, com un mussol a l'interior de la gran. Vlahovic se la prepara, ha fet una centrada estranya, a la que no hi ha arribat Moya, la pilota s'ha anat per la ratlla de fons. En una acció, Àngel, en què ningú acompanyava Vlahovic, i això que hi ha 3 mitges puntes molt ofensives com Moya, Fernando i Carpin, però ningú arriba. Sí, aquest ha estat un dels problemes greus del València, no? Tenint en compte que el màxim golejador ha estat Leandro, que va arribar tard i només porta 8 gols. Si Vlahovic cau a una de les bandes, ja em diràs qui rematarà, no?, en aquest sentit. Home, tenien Romario, però el senyor Aragonès, generós i després com ningú, el va deixar marxar, perquè es va enfadar amb ell. Sí, bé, però ja s'haurien de conèixer tots els motius per poder emetre un judici, no? Però de tota manera és un dels pecats d'aquest equip, no tenir un home a gol, al igual que l'Espanyol, que de tota manera l'Espanyol el màxim golejador és l'Ardín amb 9 gols, i és un bagatge molt curt per l'home gol d'un equip, no? L'home gol d'un equip ha d'estar rondant els 15 gols com a mínim. És que ha estat un dels greus problemes de l'Espanyol aquesta temporada. Ha fet 48 gols, és el 8è pitjor equip de primera divisió i si mirem els de casa té una estadística impressionant. És el 5è pitjor equip pel que fa a gols a favor i en canvi és el segon millor, només n'ha encaixat 13 en l'aspecte defensiu. És curiosíssima l'estadística de gols. La directiva de l'Espanyol també va estar sembrada, com es diu vulgarment, quan va vendre Urzaiz i només va comprar un reforç, un punta Uedec, que recordem va estar molt de temps lesionat, i aquest ha estat un dels drames de l'equip de la carretera de Sarrià, que afortunadament ha acabat doncs bé, perquè l'Espanyol està salvat ja de cara a la temporada que ve. Amb la posterior incorporació a Radu. Bé, però aquesta de Radu ja és més festivalera, Una miqueta per culpa de la situació de l'equip, no? Radu se'n va anar de Sarrià dient me fa mal de la gamba
Em fa mal la cama i ha tornat dient el mateix. Ha jugat poquet Rado a causa de les lesions. Fernando amb Carpin. Altra vegada Fernando. La juga la pilota al València en el seu camp. Ivan Campo per Ferreira. Aquest amb Sietes. Un altre que tampoc ha jugat pràcticament res aquesta lliga. Ferreira. Sietes aquest any deixarà el València. Fa l'efecte que hi haurà neteja a València. Sí, però amb motxo i tot, 3 partits com a titular, Sietes. 8 en total. Ha marcat falta l'àrbitre, la pilota que s'enduia Cobos s'ha de quedar on era. Ha estat una falta sobre Poyatos. La juga la pilota al València, és Ferreira, amb Moya. Gavi Moya mira de fer jugada, es pot recolzar un Vlahovic, ha trigat molt, l'ha pogut treure l'Espanyol, recupera ara altra vegada el València. Hi ha moltes errades, Àngel. Hi ha molt d'acúmul de jugadors en aquesta parcel·la i fa difícil que es pugui triangular. El València intenta tocar, però se li està fent molt difícil. Em preocupa que em digui això perquè l'última vegada que vam veure un partit del rei de l'espectacle, de Valdano, ens va fer viure un drama de partit amb això d'acumular homes al mig del camp, no vam veure res. Sí, però va ser un partit diferent perquè tots dos equips, la línia defensiva, em sembla que era la Real Societat. Sí, la Real. Vam veure un gol de Carpin i després 20 jugadors en 10 metres quadrats. Sí, exacte. Tots dos equips avançaven molt la seva línia defensiva i per tant estaven jugant en 20 o 30 metres quadrats i ahir sí que era pràcticament impossible poder lligar alguna jugada. Ha tallat ara Ferreira, ha canviat fora de banda, pilota per l'Espanyol. Aquí tenen Valdano, l'home de qui estàvem parlant i que també té la cadira moguda a València. Sí, sembla que ha acabat salvant-la. Sí, però perquè la deu tenir collada al terra. I un dia d'aquests li poden descollar, perquè la seva situació és delicada. És el problema que tenen molts dels entrenadors que acaben incorporant-se a un equip ja iniciada la temporada. Sí, es troben amb el que es troben, un equip que probablement no té les directrius que ell marcaria si iniciés la temporada doncs com cal, al mes d'agost, la pretemporada. I així li han anat les coses. Home, miri, el primer que va fer quan va arribar va ser de reclamar la tornada de Romario, de qui Valdano només ha parlat bé, que si jugadors de dibujos animados, que és tot allò que diu Valdano i que només ell sap dir-ho amb la gràcia que ho diu. I Romario, començament de temporada, hi era el València, tot i que va acabar marxant. Ha marcat falta l'àrbitre, és Jordi Lardín, i ha situat la pilota i qui la llançarà. Aquí tenen Oedec, barallant-se amb Poyatos, mal la parella de ball, el llançament de Lardín, buscant el cap de Cobos, sí, no, de Pralia, que ha intentat jugar-la a interior. Ara han marcat falta d'aquest jugador. No està massa d'acord com poden veure. L'àrbitre assistent marcava que era per agafar-lo per la samarreta, cosa que era certa. El primer gol en aquest camp de Lliga el va marcar Pitus Prat l'any 28. Ja fa una miqueta d'això. I el primer gol en el camp a Sarrià va ser de Toni Joan, un jugador que tenia l'Espanyol, que li va marcar el Sants jugant la Copa Catalunya l'any 23, quan la Copa Catalunya era la Copa Catalunya, vaja. Des d'aleshores fins ara 74 anys. I moltes coses, moltes nits màgiques i moltes nits també amargues. Esportives i no esportives, un record també, probablement el més trist d'aquest estadi per Guillem Alfonso Lázaro, el nen que va morir producte d'una salvatjada del destí. Juga el València. Som al minut 19 de la primera part, continua el 0-0 i el futbol avui no està molt brillant. Atenció que juga Moya, aquest sap el que té entre els peus quan la té, però de tant en tant. La pilota ha quedat a les mans de Toni. Va començar la temporada molt fort i ja a poc ha anat caient en la mediocritat del València, que és un altre dels equips que
ha fet una temporada molt trista. No sé, Àngel, si podríem parlar de tots dos equips o a tots dos equips els hi ha pesat molt la Copa de la UEFA. No sé si efectivament ha estat el participant en competició europea, no? Però el que sí és cert és que les aspiracions a l'inici de tots dos equips eren molt superiors al que després veritablement han fet al damunt del terreny de joc. No oblidem que el València a l'inici l'aspiració era lluitar per aconseguir el títol de Lliga, Era un dels opositors del títol. I amb la plantilla que tenia inicialment... Sí, però fixa't totes les incorporacions, sobretot en el pla ofensiu, Vlahovic, Karpin, Claudio López, Moya... Tots han estat molt per sota del rendiment que s'esperava d'ells. Ara Wedek s'està queixant d'una falta que li han pogut fer, ha vingut Lardín a resoldre la història i ara l'àrbitre marca una falta que li ha dit el seu col·lega, l'àrbitre assistent, quan l'Espanyol havia aclarit la situació i semblava que podia treure'n profit. Això ha fet que protesti tothom. I aquest àrbitre assistent també s'acomiada com Sarrià de l'arbitratge. A l'edat. Per l'edat, sí senyor. Aquí tenen la jugada a la que fèiem referència. Hi ha hagut 35 de faltes, però s'han xiulat molt tard. Davant de la pilota Cristóbal i Lardín. Serà Cristóbal que jugui amb Lardín. Intentava buscar posició de xut, no l'ha trobat. Pot tornar a jugar amb Cristóbal. I Ferreira ha acabat enviant a córner. Sietes, perdó. Doncs ja serà el segon del partit. Tots dos els han estat l'equip espanyolista. Nicolau Wedek que bufa. I aquí tenim l'estadística dels llançaments des de la cantonada. Serà Cristóbal altra vegada. Aixeca les dues mans per marcar una jugada assajada. El llançament de Cristóbal no ha sortit massa bé. L'ha pogut treure Iván Campo. És fora de banda favorable a l'Espanyol. Som al 21 de la primera. Continua l'empat a 0. Cobos, Pralia, encara Pralia, l'ha agafat José Ignacio, Pralia, que no s'entén amb Lardín, cau a terra davant de Vlahovic, li fan falta, Iván Campo li llença la pilota al damunt, li demana perdó. I la falta serà favorable a l'Espanyol des d'una posició, Àngel, a la que sí es pot fer mal. Sí, és una bona posició per l'esquerrà, per Lardín. Un pèl llunyà. Torres Mestre està dient si vol que vingui, però Lardín avui fa la sensació que vol fer un gol de la manera que sigui. Per Lardín el que ho provi. El llançament ha picat a les cames de Poyatos després d'haver desviat lleugerament la seva trajectòria. Era una pilota enverinada que ha acabat no donant massa resultat. Cristóbal picant per l'entrada de Lardín. Massa llarga, la pilota sortirà a ratlla de fons. És d'aquells partits que segurament Paco Flores li donarà un canvi a Jordi Lardín perquè pugui acomiadar-se de l'afició de Sarrià d'una manera ben especial. Aquesta és la imatge que presenta l'estadi, que té una gran entrada avui. Com en els millors partits de Lliga. Ha hagut falta ara a Lardín. Diu que no, Sietes, que s'ha deixat caure. Doncs per ser un partit amistós, entre cometes, la veritat és que hi ha moltíssimes faltes, moltes imperfeccions. No s'estan de res, Sí, per això he comentat, no?, que en principi podia preveure, doncs, que fos una mica relaxat, tot i que sempre dos equips volen guanyar, però sense la importància dels punts en aquest cas, que els marcatges són una mica més fluixos i estem veient que hi ha moltíssimes faltes i, per tant, es juga com si els punts tinguessin molta importància. L'Espanyol, recordin, és 15è. Aquí veiem la projecció enrere amb el cap de Pralia, amb 48 punts. Si guanyés avui podria atrapar l'Sporting, entre 49, el Compostela, el Saragossa o el Racing, que en tenen 50, i passar a la 11a posició de la classificació, sempre a cap d'aquests equips puntuers. El València és 9è, té 56 punts. Si guanya avui continuarà 9è, perquè la Reial Societat en té 60. I si perd, el més que li pot passar és que el Tenerife l'atrapi i empatin a punts. Hi ha targeta ara per Iván Campo.
que no ho té gens clar, senyor Albert. Doncs jo crec que, com a mínim, per faltes reiterades. N'ha fet unes quantes i la jugada no l'hem vista suficientment bé. Suposo que la veurem repetida ara. Marxava Jordi Lardín. L'ha agafat, suposo. Sí, sí, l'ha agafat. I tenen Iván Campo. Un home dels que tampoc ha jugat gaire. I que ha vist avui la primera targeta groga. Aquest jugador deien que tenia ofertes de molts clubs davant d'anar al València, també de l'Espanyol. Atenció de Lardín, que intenta fer una jugada amb Torres Mestre, la central no surt bé, n'han tret per un córner. I després aquell gran jugador que s'esperava que fos, doncs encara no hem pogut veure massa, perquè no ha tingut ocasió de jugar. No, de tota manera és un jugador que és jove, té 23 anys, per tant encara té temps doncs, per demostrar les seves condicions. La pilota solta, la treu Poyatos cap al mig del camp, on salta Vlahovic. Ho ha fet també Cristóbal, que és l'home que l'ha baixat a terra. Obrint la banda perquè corre Nicolau Edec. Ha deixat córrer la pilota al francès. La pilota és pel València. I aquí tenen aquesta pancarta dedicada a Paco Flores, aquest home. Que és un dels protagonistes principals també avui, sobretot pel que fa a l'afició de l'Espanyol, que no ha parat des que ha començat el partit a recordar-li a Paco Flores doncs, el que ha fet aquesta temporada per l'Espanyol, que ha estat simplement salvar-lo de la categoria. Perquè quan va arribar no hem d'oblidar que l'Espanyol estava en posició de l'ascens directe i que en canvi amb ell doncs, ha fet una remuntada espectacular, sobretot a casa, on no ha perdut més que el dia que va debutar contra el Deportivo de la Corunya. La resta de partits doncs, els ha anat traient amb 4 victòries i 2 empats. Gran trajectòria la de Paco Flores aquesta temporada. Mira, quan ell va arribar eren 20è els jugadors de l'Espanyol. 20è. Pilota solta que arribarà a les mans de Subi, que no l'agafa ara, sí. I de 20è, amb 6 negatius i entrant pràcticament en barrena, Flores va aixecar l'equip. Va trencar la tendència, Àngel, que probablement és el més complicat de fer. No, i jo la importància... Vlahovic a l'interior, la gran cau a terra, penal. L'àrbitre dona penal. Penal sobre Vlahovic i hi haurà targeta groga. Fernando. No ha esperat el color de la targeta perquè, senyor Albert, aquesta decisió correspon a l'àrbitre. Sí, no, per mi pot entendre qualsevol cosa. el penal és clar perquè l'empenta és abans que controli la pilota Vlahovic, per tant no és ocasió manifesta de gol. Si és penal hi ha una empenta, no li deixa controlar la pilota, per tant penal ben assenyalat i targeta groga merescuda per una empenta i més per l'esquena. Doncs serà Goran Vlahovic l'encarregat de fer el llançament del penal. Ocasió per Toni per lluir-se. Sí, senyor. Aquí tenen Toni. Vlahovic ho farà amb la dreta, camina cap a la pilota, llença gol. Ha marcat el València, ha marcat Vlahovic. El 27 de la primera, s'avança el València al marcador. L'Espanyol ha rebut el primer cop en el seu últim partit oficial a Sarrià. Ha estat el minut 27 de la primera part del partit. Aquí tenen el llançament de Vlahovic. Ha enganyat Toni, que s'havia llançat a la seva dreta. Vlahovic ha llançat a l'esquerra del porter, però tampoc massa a l'esquerra. No era un llançament massa ben fet, Àngel. No, ha buscat enganyar Toni, i de fet ja l'havia enganyat i aleshores, però on entrés la pilota tampoc tenia massa importància. Ha jugat una mica amb l'engany. Et comentava abans que el més important jo crec que és el calendari que li quedava a l'Espanyol, que tenia que rebre Barça, Deportivo, Real Madrid, Betis. Sí, veritablement això era el que feia pensar que l'equip podia tenir molts problemes, no? La votació era molt delicada. Torres Mestre llançant aquesta pilota a l'interior de la gran perquè surti, Subi i atrapi. Miràvem el full de resultats. En la història dels espanyols, València ha jugat a Sarrià, han estat 57, avui és el 58è, amb 31 victòries de l'Espanyol i 16 del València, però
des del 6 de maig de 1989, és a dir, des de fa 8 anys, el València no guanya aquí. També seria un mal dia per fer-ho avui, el dia del comiat. Moya per José Ignacio. Obrint a la banda per Sietes, l'ex de l'Oviedo. Carpin, no l'ha entès Sietes, no ha pujat la banda. És Pirata que acaba a peus de Cristóbal. Estem fent referència constant i lògica el dia del comiat. Avui és l'últim partit oficial que l'Espanyol juga a Sarrià, i tot i que molta gent pugui pensar que encara queda una assemblea extraordinària i que hi ha un grup important de socis que s'està movent per intentar salvar aquest estadi, el cert és que el futbol d'ara no és com el futbol d'abans. No és una mà aixecada, un vot, no és un carnet de soci, un vot. És un munt d'accions, X vots, un altre munt d'accions, X vots més. I actualment els munts d'accions, els importants, més del 60% són a la Junta Directiva, que és la que està negociant aquesta venda de l'estadi per poder salvar la situació econòmica del club. S'empipa ara amb Torres Mestre. I aquí tenen la jugada de Javi Navarro amb Arteaga, que ha acabat en falta favorable al València, senyor Albert. Sí, ha caigut a sobre el jugador del València i quan s'ha volgut aixecar de sobre d'Arteaga, Arteaga s'ha vist, l'ha agafat com l'agafava el jugador del València, i l'àrbitre assistent que estava davant és el que ha assenyalat la falta d'Arteaga. El llançament de la falta, surt Toni, posa el puny, la pilota la treu cap al mig del camp, ha baixat ràpid ara a tallar Sietes, que té espai i temps per fer la centrada, cau a terra Ferreira, que reclama una empenta a l'interior de la gran, i això acaba amb un fora de banda. Està el partit brut, està el partit tontuenyo. Sí, està massa escalfat per ser un partit, com hem dit abans, de poca transcendència, no? De tota manera, al València no hi ha massa bon ambient, ja han sortit les típiques llistes de jugadors que deixaran l'equip. Atenció, Uedec, la vaselina d'Uedec ha marxat fora per ben poc. Ha tocat de primera Nicolau Uedec buscant probablement la millor solució, sens dubte, però també la difícil. I ho ha fet perfecte el francès. La pilota li ha marxat per ben poc. La passada a Prali és molt bona. Molt bona. Molt bona, i ha tocat molt bé Uedec, per un pèl alt. Digui, Àngel, perdó. No, deia que el València sembla que no hi ha massa bon ambient pel fet que ja han sortit les típiques llistes, no? Els mitjans de comunicació, els jugadors que marxen, fins i tot em sembla que Valdano ja ha parlat amb algun jugador per dir-li que no continuarà la temporada passada, no? I tota aquesta tensió, doncs, els jugadors volen quedar bé, volen donar bona imatge, i a més, tenint en compte que quan es parlava de l'Arbin al València, es parlava de jugadors com Vlahovic, José Ignacio, que podien parar aquí a Sarrià. És que dels jugadors que hi ha avui, n'hi ha un munt que en condicions normals no serien titulars. Avui el València té 10 baixes importantíssimes. No té els defenses Otero, Engonga, Romero, Mendieta, Camarasa i Cáceres, ni els migcampistes Escurza i Farinós, ni els davanters Claudio López i Ariel Ortega, el burrito. Són 10 futbolistes de primeríssim nivell, molts d'ells internacionals, que ho han estat o que ho són, i que així i tot, doncs el València té una bona plantilla que no ha rendit, i per això Jorge Valdano doncs farà neteja, amb permís del president, lògicament. És Iván Campo, que mira de jugar per baix amb Fernando. El gran capità del València aquest any ha vist també com perdia molts punts en els 11 titulars. Un home que havia estat punt de referència pràcticament del València durant molts anys, que havia tingut més d'una enganxada i més de dues amb la mateixa afició del València, però que no deixava de ser el punt de referència de l'equip. Doncs també això s'ha acabat. Un jugador que et feia de 14 a 16 gols i aquesta temporada porta un gol.
Campo, que fa aquesta puntada llarga perquè Carpin intenti controlar-la. Carpin ha posat el cap, s'ha endut per davant l'àrbitre assistent, però no ha pogut controlar la pilota. Roni amb la mà per Nando. Cristóbal. Ha intentat jugar Moedec, no li ha sortit, feia fora de banda favorable al València. De las 7 juga Poyatos, David Sietes. Sietes ja ha guanyat la posició, surt el tall Nando, salta Pragia, ho ha fet també Ferreira, el tall Sietes, pilota solta que arriba a peus d'Arteaga. Arteaga ha fet una bona jugada, ara enviant a l'esquerra per Torres Mestre, que juga enrere per Lardín. Ha picat o ha intentat picar Lardín, no li ha sortit bé. A més, tenia la pressió de la defensa del València, que sortia en línia molt bé. I això ha fet doncs, que Lardín es precipités i que no pogués oferir-li un millor servei a Nicolau Uedec. De tota manera, l'Espanyol no té contínuament la pilota, més aviat el València qui té la posició, i això és lògicament un problema per un equip que no ho hem d'oblidar, està perdent per 0-1. Xavier, Paco Flores ha dit aquesta setmana que per ell Sarrià significava moltíssimes coses, però que hi havia un partit de futbol i que ell no regalava res, que havia d'acabar la temporada guanyant, que era el que havia de fer l'Espanyol, que el més que es permetia era comprar-se una corbata nova pel partit d'avui, però res més. Com està vivint el partit? Doncs nerviós, com sempre, com en ell és habitual, és d'en peu, dintre la zona tècnica, mirant amb tranquil·litat el partit i de tant en tant oferint alguna sèrie de crits, sobretot als homes del centre del camp. Paco Flores un home nerviós, i nerviós doncs es mostra. Aquest és l'altre entrenador, Jorge Valdano, un altre home de caràcter, un altre home que sempre vol guanyar, però vaja, ni un ni altre estan oferint avui un gran espectacle futbolístic. Atenció, Uedec, que mira de fer jugada, encara Uedec no troba ningú, ara ha volgut jugar interior en Pradia, no l'havien seguit. Uedec ha fet un esforç increïble, sense sort. Ara li han lançat la pilota dels dos agricultors i aquí tenen el senyor Lara. Un home que ho ha viscut tot en aquest camp, absolutament tot. I també un moment especialment delicat amb la mort del seu fill, Fernando Lara, una de les pèrdues més sentides pels espanyolistes en els últims anys. Nando. Pochettino. Torres Mestre. Arteaga. Torres Mestre. La pilota arribarà a Sobisserret. Àngel, minut 37. Camí del 38. 0-1. Què pot passar? I l'Espanyol molt desafortunat, sobretot amb l'última passada. Sí. Doncs el València està tenint més control de la pilota, té les idees més clares. El que sí és cert és que treballen com si jugassin molt, perquè defensivament repleguen rapidíssimament per no deixar l'espai a l'Espanyol, i l'Espanyol que afrontava el partit com a ell li agrada. L'Espanyol és més un equip de contraatac que no pas un equip d'atac. El que passa que ara amb el marcador advers, òbviament, està obligat d'alguna manera a portar la iniciativa. Ha fet el llançament Javi Navarro, però des d'un lloc equivocat, pilota per l'Espanyol. El que passa, senyor Albert, aquí tenen la població de la pilota, el 55% pel València, el 45% per l'Espanyol. Deia senyor Albert que el llançament de Javi Navarro no afavoria el València, perquè eren molts metres enrere. Sí, el que passa és que l'àrbitre haurà volgut treure del lloc. Suposo que la diferència devia ser molt notable. Molt notable no. Era, doncs, miri, gairebé tot un camp, 45 metres. Llavors, clar, 45 metres és suficient com perquè l'àrbitre deixi de... En fi, faci repetir la sacada a favor de l'altre equip.
Ara Torres Mestre, que protestava perquè considerava que la pilota no li havia marxat. Sí que li ha marxat. La jugada. Sí. Ha marxat del tot i la correguda impressionant d'aquest home, Torres Mestre, al fora de banda pel València. Espollatos, que ha jugat amb Karpin. La juga Vlahovic. Ve a prendre-li Cobos. Ha marcat falta l'àrbitre de Cobos a Karpin. Espanyol té problemes sobretot en l'hora de crear, perquè ni Pacheta ni José Cobos són homes específicament destinats a aquesta missió, són més aviat recuperadors, i de seguida que l'Espanyol té la pilota doncs no sap molt bé què fer amb ella. Per aquest motiu no hi ha combinació, Àngel. Sí, efectivament, ja ho dius molt bé, no? A veure, el Francisco de Tor no existeix en aquest equip, no? I, òbviament, si l'organització del joc ofensiu ha d'estar als peus de Cobos o de Pacheta, veritablement és problemàtic, perquè aquestes no són les seves característiques. El que sorprèn és que no hagi entrat en cap moment, pràcticament. L'excepció feta d'un dia, el Lemoine, que deien que tenia molt bones referències, que era un jugador per ocupar aquesta posició, i la veritat que no se li han donat oportunitats. Ni aquest home, que teòricament tampoc hauria de ser un home de banda, Pralija, sinó ser l'enllaç entre el camp i l'atac, i no han acabat de rutllar en aquest sentit, no? Lemoine només ha estat titular en l'últim partit de Sevilla i ha jugat 5 estonetes. Aquest home. Aquest és Lemoine. Això explicaria part de la mala trajectòria de l'Espanyol aquesta temporada, perquè els reforços que s'han fet doncs probablement no s'hauran consultat amb els tècnics, perquè es va fitxar Olmetà, que va jugar una estona com a reforç, es va fitxar Lemoine per organitzar, deu ser organitzar un altre tipus de coses, perquè Angelkovic, que també venia a resoldre tots els problemes, Radu i Cobos, que ha estat el que ha donat el bon resultat. Curiosament jugant en una posició que no és la seva. Exacte. I aconseguint amb el fitxatge de Cobos que s'enfadés un dels homes més valuosos per la seva trajectòria, la seva regularitat del club, com aquest que ara toca la pilota, Torres Mestre. Un home que sempre està, sempre lluita. La Pacheta, que obre per Pradia. Cau a terra davant de Sietes, marca falta l'àrbitre, Sietes s'empipa. Por favor, diu. Falta favorable a l'Espanyol. Tenen el molt bon control de Pradia i l'obstrucció de Sietes, que marxa amb la pilota. Fins que l'àrbitre xiula. Com el 42 de la primera, continua el 0-1 favorable al València. Ha marcat de penal Vlahovic. El llançament de la falta ha posat al cap Arteaga. Com ha pogut, la pilota marxant pel damunt del travesser de la porteria de Sully. En el que ha estat la quarta oportunitat en què els jugadors de l'Espanyol s'han acostat a la porteria del porter internacional del València. En cap d'elles, en cap de les quatre, una vaselina Garzín, un cop de cap de Pralija, una altra vaselina Wedek i aquest altre cop de cap d'Arteaga. En cap de les quatre la pilota ha anat entre pals i, per tant, en cap de les quatre hi ha hagut un veritable perill. Hem tingut una... Sí, de tota manera, Xavi, em sembla que el València tampoc, No, el penal. Ara Pochettino no ha estat massa intel·ligent. Si buscava una targeta, el jugador del València estava prou lluny i marxant com perquè no li traguessin. I si buscava sorprendre, el sorprès ha estat ell. Ara hi ha falta favorable a l'Espanyol. La pilota, anava la pilota. És la història de sempre, però Arteaga ha acabat rebregat i per terra. Javi Navarro, que probablement aniria a la pilota, no ho posem en dubte, però hi ha maneres i maneres d'anar a la pilota. Ara és José Ignacio, que se l'endú. Davant Pacheta, José Ignacio juga amb Karpin, aquest amb Fernando Karpin, buscant Moya, el pressiona Pralia, i ha marxat la pilota, Moya ha recuperat Cobos, la belluga a l'Espanyol, Pacheta, per Torres Mestre.
Jugant amb Arteaga, que ha passat sense mirar, buscant Pacheta, que havia reculat. Pilota pel València. Paco Flores mirant-s'ho amb cara de pocs amics. Som al 44 i ara hi ha una falta sobre Javi Navarro que mereixerà targeta groga. Per Arteaga, els mateixos protagonistes de la jugada anterior. Si hagués tret la targeta groga abans, s'hagués estalviat aquesta. Sí, el que dona la sensació és que Arteaga no actua intel·ligentment perquè li fa una entrada al jugador que fa 30 segons li ha fet una a ell. La caiguda és molt més espectacular probablement que el que ha estat la falta en si, i l'àrbitre interpreta doncs, que ha estat una acció de revenja i per això li ensenya la targeta groga. Sí, senyor. És la tercera ja. El que passa és que l'anterior fins i tot l'Àngel marcava que a la banqueta del València l'entrada ha estat tan forta que fins i tot a la banqueta, repeteixo, posaven una cara d'aquelles de dir ai, quin mal, no? Sí, l'entrada és probablement bastant més dura que aquesta que ha fet Arteaga. Sí. Però clar, passa 30 segons després i es veu, doncs, no sé, donar la sensació que clarament de revenja. Torna a caure per terra Arteaga, marca falta l'àrbitre de Carpin, xiulant tard i malament, la qual cosa fa que ara els uns i els altres estiguin enfadats amb ell. Aquí es veu la falta. Una empenta suficient, petita, però el fa caure. La xiulada molt... Sí, això sí. I això fa que tothom s'enfadi, els uns i els altres. Això sí. El llançament de l'Ardín, bufant com sempre, buscant el cap d'Oedec, que connecta però va fora. Som amb temps afegit, guanya el València 0-1, un gol que ha marcat el 27 Vlahovic de penal, un penal que li ha fet Nando al mateix Vlahovic. Aquí tenen el llançament de la falta i el cop de cap de Nicolau Oedec. Feina dojo pels entrenadors en aquesta mitja part que s'acosta, si volen arreglar una miqueta el que estem veient a la primera. El València té el control però no està creant oportunitats i la comptabilitat de les oportunitats avui, Xavi, no t'està donant massa feina. No. 5 de l'Espanyol són generosos, cap llançament entre pals, i 3 del València, tots 3 de Goran Vlahovic, i l'últim doncs ha acabat en gol, però per exemple el València fa més de 22 minuts que no xuta a porta, i l'Espanyol la veritat és que no ha ofert cap sensació de perill en aquesta primera part. Una primera part i ara mateix arriba al final. El senyor ha marcat al final de la primera part el senyor García Aranda, recordem Espanyol 0, València 1, ha marcat Vlahovic al 27, se'n va Jordi Lardín amb la resta de companys camí del vestidor, cara de pocs amics, no li estan sortint bé les coses a l'Espanyol, té tota la segona part per intentar recuperar terreny. Tornem d'aquí una estona des de l'estadi de la carretera de Sarrià. I la segona part del partit començarà d'aquí a no res. Els jugadors del València i Braulio és al damunt del terreny de joc amb el dorsal número 33 i ha entrat en el lloc del dorsal 5 Pachi Ferreira. Exacte, el que no hi és Ferreira, que avui ha jugat probablement el seu últim partit amb el València. Vaja, probablement no amb tota seguretat, perquè ja s'ha confirmat que l'any que ve jugarà al club d'on va sortir, on va començar a ser futbolista professional, l'Atlètic de Bilbao. Ha estat el més ràpid de fitxar gent de la mateixa lliga. Lligat Ferreira, lligat al Corta, que avui s'anunciava també que han contractat l'exjugador de la Real Societat i fins ara el Real Madrid, Lassa, Miquel Lassa. L'Atlètic Club de Bilbao s'està reforçant per la temporada que ve. Ha perdut Lizarazu, que se'n va al Bayern de Munic. En definitiva, tothom comença ja a preparar-se. Aquí tenen la samarreta de Luis López, tot i que el dorsal 33 corresponia a Braulio. Doncs està clar que és Luis López. El problema a Sarrià ara, Pere, és que s'estan tirant objectes
i alguns artefactes també de fum i de petards sobre la gespa. Que no fan cap favor a l'entitat blanquiblava. Ara n'ha caigut una al costat d'Andoni Zubizarreta. En definitiva, això s'ha d'aturar. És absurd perquè això no ajuda en res a l'Espanyol, al contrari. Però és una manera d'entendre com s'ha d'anar al futbol. Lamentable manera d'entendre. Ara ja fora la banda favorable a la València. Senta Carpin per López, Lluís López, que torna a tocar la pilota. Busca un espai per fer jugada al central a Lluís López, no l'ha trobat, però n'ha fet un fora de banda. L'altra vegada López. Lluitant amb ell Pacheta, el fora de banda és per l'Espanyol. I aquesta és la banqueta de l'Espanyol, els jugadors de camp que ja fan exercicis d'escalfament per si Paco Flores decideix que ha d'haver una substitució. Ha tornat a caure ara parell de pots de fum a l'interior de l'àrea d'Andoni Zubizarreta, per això Sarrià crida contra aquests seguidors que estan tirant tots aquests pots. I ara Sarrià crida fuera contra aquests seguidors que continuen tirant. En ha caigut un altre pot de color lila i un munt de pals que s'havien repartit, doncs, per un munt, Ara caient al damunt de policia que està passant, un fotògraf. Imatges molt tristes i decebedores. En qualsevol cas, cal destacar 3/4 parts de l'estadi protesten per aquestes accions que arriben del fons sud de l'estadi de la carretera de Sarrià. Vlahovic. Carpin. Ha pogut tallar Pacheta, pilota solta, la lluita Pacheta se l'endú. Ha acabat a César Teaga, corre a Torres Mestre, ha sortit el tall Javi Navarro, pilota per Carpin. José Ignacio, Moya. Pilota que era per Pacheta, ha posat el peu Carpin, ja falta. I ara els empleats de l'Espanyol han aixecat la xarxa que hi ha darrere la porteria d'Andoni Zubizarreta perquè la majoria dels pals i coses que li tiren a l'ex del Barça, doncs com a mínim no el molesten. Aquí tenen la zona afectada que no deixa doncs, que la festa avui a Sarrià sigui completa. Això l'Espanyol ho prova Plari amb un llut des de lluny, la pilota marxat pel damunt del travesser de la porteria del Sud. Ja al minut 4 de la segona, el primer llançament de qualsevol dels dos equips en aquesta segona part. Un altre pot de fum, ara ha caigut a prop del punt de penal, l'enèsim. I ara Sudin, mentre no li arriba la pilota, retira pals. Tiren el xut que ha marxat alt. Que picat a la xarxa, que ja s'ha aixecat, però que no evita els llançaments que continuen de pals i de pot de fum. Zubizarreta. Fent cap al minut 5 de la segona. Continua el 0-1 favorable al València. Talla Poyatos amb el cap per Fernando, buscant Vlahovic. El retall de Vlahovic, davant d'ell Pochettino, encara Vlahovic. Se li ha fet tard a Vlahovic, toca de taló per Moya. Ha pogut tallar Cristóbal, treu la pilota a l'Espanyol Pacheta. Per Arteaga. Penja buscant Nuede, que ha posat el cap Iván Campo. Salta Pacheta, pilota que cau a la zona de Pralia, al costat d'ell Sietes, Pralia i Sietes i Pralia, pilota solta, és per l'Espanyol, reclamen falta per Cristóbal, pilota solta, sort, Subi i atrapa. I amb la mà ràpid busca la posició de Poyatos. Fernando. Pilota que marxarà fora de banda. Parlaven que avui era un dia sentit, imaginin-se com ha de ser sentit per la Maria. Una dona que tothom coneix a l'Espanyol, que fa... Bé, que va néixer aquí a Sarrià. A la caseta que hi havia on ara és el Gol Sud.
en el xalet on el seu pare cuidava el camp. D'allí és la Maria. Aquests dies tothom ha parlat amb ella i no pot evitar posar-se a plorar, així que li diuen i li recorden que avui és l'últim partit. Una dona que ha viscut tota la vida treballant a l'Espanyol i que va néixer en aquest camp. Moya ha tocat per Fernando, la pot treure Nando, pilota que recupera José Ignacio Poyatos. Xavi Navarro l'obren per Luis López, perdó. Ara ha recuperat Arteaga per l'Espanyol. Uedec, corre l'Ardín, encara Uedec. Uedec prova el xut. Gol, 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 gol! Gol de Nicolau Uedec! Gol de Nicolau Uedec amb un xut terrible, sec, dur, ras, fort i enganxat al pal dret de la porteria de Subi. El gol d'Uedec empata el partit al minut 7 de la segona part. Ha estat un xut sec i fort i algú li hauria d'explicar a Nicolau Uedec que acaba de fer un gol sensacional, que no ha anat a celebrar-ho ni en el millor lloc ni en el millor moment. Aquí tenen Uedec amb aquest xut sec i dur que ha entrat ajustat al pal. És el 8è gol, és el tercer gol que marca Uedec en els últims 3 partits que ha jugat i arriba el francès ara a estar en un molt bon estat de forma justament quan la temporada és a punt de finalitzar. Aquí de Nicolau Uedec, autor de l'empat a 1. Aquest va ser el resultat que es va donar el partit d'anada entre el València i l'Espanyol jugat al Lluís Casanova. Uedec ara està fantàstic perquè s'ha perdut 9 partits d'una atacada, d'una lesió i després encara se'n va perdre 5 més. Atenció a aquesta pilota solta. Vlahovic ha intentat la rematar, l'ha pogut treure Nando. En la primera acció ofensiva del València, la segona part, serà el primer córner, no només d'aquests segons 45 minuts, sinó de tot el partit. I el gol de Nicolau Uedec, que a més de donar-li un petó a l'escut, doncs agafa la samarreta demostrant el seu espanyolisme. Es deien els últims dies que tenia una oferta per marxar a l'Olímpic de Marsella, però tot fa indicar que Nicolau Uedec seguirà una temporada més com a jugador de l'Espanyol. És pilota que busca Carpin, no hi arribarà per l'Espanyol de fons. I aquí no s'ha vist, aquest és el gol de Uedec. Aquí no s'ha vist Àngel, és de Jordi Bardín. Sí, s'ha vist poc. Volia dir que precisament amb la jugada de gol col·labora molt amb la seva desmarcada en diagonal per deixar-li l'espai a Uedec perquè penetri i pugui xutar, no? De la manera està bastant apagat, però és que jugar en punta a l'Espanyol avui és francament complicat perquè no s'arriba en cap moment pilotes clares, no? Esperem que aquest gol l'animi el partit, perquè la segona part estava sent idèntica, no? La tònica de partit era la mateixa amb moltíssimes faltes i amb poc perill. Ara sembla que s'ha animat. Ara han placat Cobos, que ha acabat de fer de terra, i aquí tenen Nicolau Uedec. L'Ardín li fan una falta a la targeta, Xavi Navarro en fa una altra, a l'Ardín Luis López, l'ha placat sense pilota. I a Cobos, Xavi Navarro. Senyor Albert. Sí, jo diria que l'àrbitre està intentant treure el partit el millor possible perquè quedi un bon record d'un partit i no d'un arbitratge, que habitualment els records de l'arbitratge solen ser dolents, i li estan posant difícil. Suposo que farà com a la primera part, intentar aguantar el màxim possible les targetes i quan ja no quedi més remei, treure-les. El llançament de l'Ardín, fora. El xut de l'Ardín a Marcet Albi. És el primer que fa. El segon, al minut 7 de la primera, havia intentat una vaselina i ara als 10 de la segona ho ha intentat en el llançament lluny. Hem de dir també que la banqueta sencera del València comença ara a fer exercicis d'escalfament. Bé, Poyatos a pentinar la pilota, no li ha sortit massa bé, l'ha pogut tocar Pacheta, mira de fer jugar Balardín, ha posat el peu Luis López, la pilota marxa fora de banda. Corre Balardín, arriba Xavi Navarro, canvia la pilota als núvols. Hi ha córner. El primer de l'Espanyol a la segona part. Balardín que bufa i rebufa tot el partit. Aquí tenen l'estadística de córners, 4-1 en aquesta partida.
espera el primer pal, surt i crida. Guadec i Poyatos. I Jardín que llançarà. L'entrada, la pilota solta, l'entrada crec que ha estat de Pralia. Sí. Ha picat amb un jugador del València, la prova altra vegada Pacheta, i gol, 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 gol. Ara sí, Pralia ha tornat a intentar-ho, s'ha llançat en planxa i ha rematat perfecte la centrada de Pacheta. Gran centrada de Pacheta. Segons després de la seva rematada a la sortida d'un córner, aquesta vegada molt espectacularment ha aconseguit el 2-1. És boníssima la centrada a l'espai mort, s'ha llançat perfectament Pralija, que no és un gran especialista en el joc aeri, i que en canvi, molt valent, ha allotjat la pilota a l'interior de la porteria d'Andoni Zubizarreta. És el tercer gol que ha marcat el croat, aquest espectacular. Un gol molt bonic i targeta groga. Sí, li ha costat una targeta groga. Massa clara. Sí, li han demanat jugadors de l'Espanyol, home, no hi treguis avui i tal. Però li ha acabat traient la targeta groga a Pralia. Ha capgirat el resultat l'Espanyol, que ara guanya 2-1 i ho torna a provar. S'ha animat, s'ha despertat l'Espanyol, és Lardín. La pilota solta, arriba Pacheta, se l'endú, ha sortit José Ignacio, altra vegada solta per l'Espanyol, pilota per Cobos, Cobos a l'interior de la gran, Cobos, gol, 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 el tercer de l'Espanyol, el tercer de l'Espanyol, ha marcat Cobos, al minut 13 de la segona, ha despertat l'Espanyol, que tanca d'aquesta manera, espectacular, el procés que mereixia aquest estadi. Ha desaparegut del camp el València, Àngel. Sí, amb el primer gol l'Espanyol ha rotllat i la veritat és que està tenint un cert, a més, amb homes que habitualment no han de fer gols, com és el cas de Pralija o com és el cas de Cobos, que no es trobaran massa vegades en situació de rematar dintre l'àrea. En 6 minuts 3 gols, aquest és el primer que fa José Cobos en tota la temporada, i els dos últims gols, els 3 gols han vingut per la zona central de la defensa del València. No sé, Àngel, si la substitució de Patxi Ferreira ha estat gaire encertada. Són circumstàncies del joc, no sap si en Patxi Ferreira també hagués succeït. El que ha fet la definició també ha estat francament bona, La definició de Cobos aixecant-li una miqueta molt suavament la pilota per sobre, la sortida de Zubi ha estat francament bona. Atenció, perquè ara hi ha un problema desagradable que no hauria d'existir després d'aquesta solució de l'Espanyol pels seus problemes esportius. Al fons sud de l'estadi els brigades han aconseguit tombar les barres de protecció. Aquí ho tenen, les tanques, els ferros, aquests llargots que aguanten la xarxa i tornen a ser-hi. Aquí tenen Julio García Valdecasas, que sembla comentar de la vegada del govern amb el president de la Generalitat aquest problema que s'ha creat ara a l'estadi. Quan juga Fernando. Arribem al minut 15 i a la segona part del partit. Hi ha una curiositat, el marcador ha quedat bloquejat, ha desaparegut el temps del marcador de l'estadi, que això sí, manté el resultat. Espanyol 3, València 1, en només 5 minuts. L'Espanyol ha capgirat espectacularment el resultat del partit. Ara, davant de la zona dels brigades s'ha situat els antidisturbis. Però continuen caient petards i bengales a l'estadi. I el que pot ser pitjor, Pere, és que, tal com estan les coses, amb les barres de protecció materialment, materialment no, les dues trencades, el que pot passar és que hi hagi una invasió al final del partit, si és que la Policia Nacional, que ja ha agafat posicions, no ho evita. Ara han entrat en aquesta zona per intentar tranquil·litzar la situació. Que absurd
que en el que es ve ara és un partit de futbol i a fer el que hauria de ser una festa, que és el que es mereix aquest any. Que absurd. Aquí tenen el partit. Al minut 16 juga el València, una jugada interior que buscava Moya, però que ha trobat el porter de l'Espanyol, Toni. Pilota per Nando. Àngel, com ha vist aquesta reacció fulgurant? Sí, ha fet una gran efectivitat de l'Espanyol i el València està mort. L'únic que estarà moltíssim reaccionat, perquè no s'havien creat ocasions de gol. El primer xut a porteria aquesta segona part ha estat el gol de Guede, que això li ha donat molta confiança a l'equip, i en uns moments doncs s'ha arrasat, i aquí, en moments que el propi Cobos no sabia ni com celebrar el gol perquè no està massa habituat a fer gols. Entrarà Lemoine d'un moment a l'altre, l'ha cridat ja Paco Flores, comença a treure's la part de dalt del xandall, i per tant el belga tindrà els seus minuts el dia d'avui. I també li vindrà de nassos a Paco Flores al marcador per substituir Jordi Lardín i oferir-li el millor dels homenatges que es mereix el capità de l'Espanyol. L'Espanyol no es llenci res al terreny de joc, però es continuen llençant petards i bengales. Atenció a Carpin, a l'interior de la gran. Carpin amb pilota controlada, cau a terra. L'àrbitre dona fora de porteria, senyal Albert. És per vostè. Ara es produirà el canvi amb el dorsal 23. Lemoine, l'exjugador del Mouscron belga, entrarà al terreny de joc per substituir José Cobos al centre del camp de l'Espanyol. La sensació que m'ha donat és que Carpin llença la cama cap a on està per darrere el jugador de l'Espanyol i per tant no hi ha penal, no existeix penal i encerta amb la seva decisió García Aranda. Igual que el primer ha estat molt clar, aquest segon ha estat, jo diria, una errada de Carpin que busca el contacte. La sortida de Cobos ha estat esplèndida, camp dret aplaudint a marxa del francès, que ha contestat els aplaudiments que rebut. Aquí tenen Lemoine. Hi ha tants incidents, però el que ha passat és que el marcador de Sarrià s'ha aturat. Sí, s'ha fos. Ens hem quedat sense el temps, que afortunadament regulàvem amb un altre cronòmetre. Això sí, el resultat està. Espanyol 3, València 1, al minut 19 de la segona part. La banqueta del València ha quedat també safada. Jorge Valdano, el primer no, en el segon i en el tercer gol de l'Espanyol, que ho tenen, girava el cap, el movia dient no, dient és increïble, com ens pot passar això? Atenció l'Espanyol, que ho torna a provar. Ha mirat de passar per on no es podia Lardín, marca falta, l'àrbitre assistent és falta favorable a València. José Ignacio. Buscant Carpin, al cap la baixa per Luis López. Carpin, Luis López. Deixa passar Javi Navarro, su Bizarreta a tocar-la per Iván Campo. Déu-n'hi-do la defensa d'ara del València. Entre tots no sumaran 20 partits. El que acaba de fer Toni. Ha fet un barret en dribling, però després la pilota se li ha anat, perquè si la arriba a poder jugar amb posterioritat hagués sigut una jugada sensacional. Veiem que juga amb Luis López, Javi Navarro, Iván Campo i Sietes. La defensa del València avui absolutament inèdita.
Ignacio. Carpin, Fernando. Sietes. Va sortir del tall per ara, ja la pilota s'ha marxat. Ja fora de banda favorable al València. No para el servei de megafonia de l'estadi de Sarrià de dir als aficionats que no tirin res més, perquè no hi ha cap mena de dubte amb els incidents que avui s'han produït que l'Espanyol haurà de pagar una multa important per tots aquests petards, per tota aquesta situació d'uns quants aficionats. I el dia de la 10 a sobre haver de pagar. Sí, és el que falta. Més recordem que seria reincident perquè aquesta mateixa temporada en el partit contra el Deportivo el seu porter Songó ja va tenir problemes perquè el van impactar amb l'objecte. O sigui que la multa podria ser més gruixuda. Torres Mestre fa la centrada passada, la pilota no acaba de sortir. Queda solta, reclama mans Pralia. No ha volgut saber l'àrbitre i ara veuen aquí Pralia parlant amb Subi Sarreta. Arteaga tallat, Uedec obrint per Arteaga, que té espai. Ha penjat buscant l'Ardín, ha trobat el cap de Javi Navarro, surt amb el pit José Ignacio, Fernando. José Ignacio. Fernando per Vlahovic, en bona posició, Vlahovic, Toni! Ha pogut rebutjar Toni el xut de Vlahovic, que tenia una posició immillorable per escurçar diferències. El reclama en canvi, i aquí tenen la jugada, Fernando Urbín per Vlahovic, i el seu xut al rebuig de Toni. És la primera oportunitat que ha tingut el València en aquesta segona part, en el moment que Paco Flores, que l'Espanyol farà el segon canvi. Entrarà Goran Bogdanovic en el lloc de Moisés García Arteaga. És la segona substitució de l'equip català, que serveix a Arteaga per ovacionar els seus aficionats i els aficionats per ovacionar el jugador andalús, el jugador de Cádiz del Real Club Deportiu Espanyol. La segona substitució, la tercera segurament reservada a Jordi Lardín. Aquí tenen Fernando per Vlahovic, a l'interior de la grana, ha pogut tallar Torres Mestre, la treu Nando. Javi Navarro amb el cap, surt a pressionar Pacheta, és pilota per José Ignacio. Moya, amb el taló se l'endulla Cristóbal, pilota que cau a Sietes. Sietes aixeca el cap, mira de fer jugada amb Fernando, el controla amb el pit. Sietes. Àngel, com ho veu, home? Home, òbviament l'Espanyol ha deixat el pistó, el València la toca, però el València és un equip que la toca, però tot i que últimament ha arribat en dues ocasions amb perillositat, molt de toc i poc perill, no? I l'Espanyol té el marcador de cara i el que voldrà és intentar sorprendre el contraatac, buscant la velocitat de Lardín i Uedec. Ha intentat fer una jugada a Pralia, no li ha sortit bé Carpin. Vlahovic ha sortit per tallar Nando. Veu la pilota a l'Espanyol. Obrint per Uedec, que se'n va molt bé de Sietes. Encara Uedec. I el que dèiem, una de les coses que s'ha llançat al terreny de joc, un d'aquests objectes, ha fet botar malament la pilota. Aquí tenim aquesta ampolla. Que hi ha un munt de coses, hi ha un munt de pals, hi ha un munt d'ampolles, hi ha banderes. El vot ha sorprès el francès, que tenia una bona opció de fer centrada. I reclament en mà seria pilota a terra perquè és un objecte estrany. Hauria d'aturar el partit García Aranda i fer retirar totes aquestes coses que hi ha sobre el terreny de joc. I hauria de cridar els geos. Sí, perquè en el moment que les treguin, en el moment que se'ls doni un mínim d'atenció a aquests seguidors, els objectes que han tirat, doncs el que faran és senzillament tirar-ne més, si és que els hi queda. El problema d'aquestes coses és que acaben fent mal al propi equip en forma de multes, o com hem pogut veure, interrompent una jugada d'atac bona per l'Espanyol. Poyatos, el xut de Poyatos i de lluny marxa fora. I també seria curiós que acabessin avui tancant Sarrià a l'últim partit de Lliga, no? Home,
No dic que seria curiós perquè, clar, un estadi que t'expedeix, que acabés la comissió o pel que redacti l'acte l'àrbitre l'acabessin tancant, seria, vamos, curiosíssim començar amb un altre estadi amb el camp tancat. Seria tot un tema jurídic, en qualsevol cas. Sí. Ara han marcat fora de joc d'Uedec, que està en una posició molt justa. Tenen Nicolau Uedec. I Albert. No està fora de joc. Avui la veritat és que l'àrbitre assistent no estan gaire fins. El que passa és que com el resultat acompanya, han passat gairebé desapercebuts, però en gairebé totes les repeticions que ens han donat, jo diria que hi ha hagut bastant més desencerts que encerts. La Lletara Pacheta, que mira de jugar amb Uedec, corre l'Ardín, surt amb els dos peus per davant Iván Campo, la treu pel València. José Ignacio, en Fernando, que toca per Vlahovic, que torna a guanyar l'esquena de la defensa de l'Espanyol, busca posició d'entrada Vlahovic, un retall a l'interior de la gran, encara dos, surt, no se n'ha pogut sortir, treu la pilota a l'Espanyol. Retallat amb el pit Sietes, ha posat al cap Cristóbal, altra vegada Cristóbal, pilota perquè corri. Falta, no, l'àrbitre sí, acaba donant falta sobre Iván Campo, falta d'Arteaga, i aquí tenen la jugada de Vlahovic, en el que ha estat una repetició de tantes i tantes accions. Vlahovic ha de jugar sempre sol perquè per darrere no rep la incorporació, l'ajut de cap dels seus companys al centre del camp. Aquí ho tornarem a veure, Vlahovic ha d'aguantar la pilota tant com pugui. Torna a provar Vlahovic a l'interior de la gran, no hi arriba, treu la pilota a l'Espanyol. Ha recuperat el València, Moya, José Ignacio, Poyatos, Fernando. Torna a tallar l'Espanyol, Fernando. José Ignacio, Sietes, Moya. És un partit estrany el que estem vivint avui a Sarrià. Praria ha tocat la pilota amb la mà, no l'ha vist l'àrbitre. Uedec per Praria. Mira, fa un retall, no li ha sortit massa bé. Ha tallat Luis López, enviant la pilota fora de banda. Pensem que per la mitja hora de joc de la segona part del partit juga Praria, que tenen minut 29, continua el 3-1. Pilota solta a l'interior de la gran per Uedec, surt Subissarreta, pilota penjada que buscava l'Ardín o el segon pal i que ha acabat sortint fora. L'assistència de Lemoine aquí ha estat molt bona de primeres. No hi havia fora de joc. No. El control excessivament llarg, ahí. Sí. I Uedec el que ja he fet de primera és probablement posar-li la pilota a Jordi Lardín perquè marqués. A tot això, cinquè córner. La treu Javi Navarro, un misto estrany que acaba marxant a la grada. Hi haurà un nou córner. Doncs serà el sisè favorable a l'Espanyol. Només un ha estat el València, que és l'equip que pretén fer la seva segona substitució, perquè el brasiler Leandro Machado ja és a punt per entrar al terreny de joc. Ara la pilota se l'han quedat els aficionats. Aquesta és la que estan esperant els futbolistes, però des de la banda ja s'ha llançat una altra, perquè aquesta dona la sensació que algun aficionat té la intenció d'endur-se a casa. Ara es produeix el canvi, Leandro entra en el lloc de Goran Vlahovic, mentre Jordi Lardín assenyala la jugada a fer en aquell llançament des de la cantonada. Ha estat un córner curt que ja s'ha fet efectiu, ha relliscat a l'Ardín, la treu al València. Corre Carpin, buscava Moya, pilota per Toni, obre la banda per enviar fora.
tenen Vlahovic. Curiós pentinat que du avui. José Ignacio. Encara José Ignacio. Buscava una passada per Leandro, no li ha sortit bé. La pilota arriba a Uedec, davant d'ell Sietes. Uedec torna a marxar a Sietes, que l'agafa per la samarreta, és falta i targeta. Sí, ara sí serà targeta. Sí. Senyor Albert, el que deia vostè s'està complint. El senyor García Aranda està controlant bé el partit. O no? Sí, estic d'acord amb la seva afirmació. Crec que està duent bé el partit, està deixant jugar i està intentant ser el menys protagonista possible. És la 5a targeta groga, arriba a la seva mitjana. Atenció a aquesta paret que han pogut fer Iván Campo i el gol! Un gol molt maco del València. Un gol molt maco del València que arriba després d'una errada absurda de l'Espanyol. Ara hi ha una baralla entre Leandro i Torres Mestre per aquesta pilota. Leandro li està dient a l'àrbitre que no es perdi més temps, que els jugadors de l'Espanyol estaven amagant la pilota, i aquí tenen la jugada d'Iván Campo, la paret de Fernando, i amb aquest tic-tac s'ha trencat tot el dispositiu defensiu de l'Espanyol. Per Iván Campo, el primer gol que marca aquesta temporada, en una de les primeres pujades del central de l'equip del València, la paret preciosa i el 3-2 que puja ja al marcador. Juga l'Espanyol per un partit que, com a mínim, està tenint gols, Àngel. Poca cosa més, perquè futbol... Sí, almenys ara hem vist un gol també maco, no? La regulació, la paret, s'ha demostrat que només una paret trenca la línia defensiva de 4 homes, molt bona de Fernando de primeres, i li posa una miqueta d'emoció al partit, no? El primer Espanyol-València va acabar amb un 3-0, va ser el 22 de novembre de 1931, ja fa algunes temporades, l'últim 2-0 l'any passat, la més gran golejada local, la 5-0 de l'Espanyol el 3 de juny de 1996, la major golejada del València un 4-5 l'any 67. La història dels Espanyol-València, com dèiem, 58 partits ja disputat entre totes dues institucions. Ara hi ha falta favorable al València, és una falta perillosa que ha provocat Leandro. Som al minut 34 de la segona part del partit. I tenen la tanca defensiva de l'Espanyol. Davant de la pilota el mateix Leandro, que prova el xut directe pel damunt del travesser de Toni. Avui juga remengat. Fa calor avui a Sarri. Aquí tenen el xut de la falta, la Leandro, que ha passat pel damunt del travesser. El llançament de Toni, llarg, salta Poyatos, ha tocat Lemoine per Cristóbal. Arteaga, Roberto. Bogdanovic, la pilota per Subi, que fa un llançament llarg. Ha saltat Nando. Recupera el València. Falta molt evident, molt tonta, molt absurda, molt espectacular de José Ignacio. Aquí tenen Bogdanovic. Torres Mestre. Pilota per Pralija. Moya, Fernando, Moya. Ha recuperat l'Espanyol. Ha pogut tallar Sietes, la pilota que anava a l'Ardín. Lluita Leandro. La treu Lemoine. Posa la cama José Ignacio, marca falta l'àrbitre. Aquí tenen el jugador de Logroñés.
L'acció de José Ignacio davant Bogdanovic. Hi ha una falta de Luis López a Wedek. I continua Àngel havent un munt de faltes. Sí, hi ha moltíssimes, tornen a haver moltíssimes interrupcions. Només l'estona dels 3 gols ha estat una mica moguda i la resta, ja et dic, València volent tocar la pilota sense fer massa mal dalt. Hem vist 40 faltes. 16 de l'Espanyol, 24 del València. I ara els jugadors de l'Espanyol han llançat la falta directament fora perquè Wedek ha pres mal. Pizarret arriba a la zona on està l'àrbitre per reclamar que no es perdi més temps, i aquí tenen Paco Flores preocupat pel resultat en aquest últim partit de l'Espanyol a Sarrià, l'últim partit de Lliga. El València pretén fer un altre canvi, seria el tercer, el jove Rubén Navarro, que la setmana passada va debutar a primera divisió. A entrar al terreny de joc, aquí el tenen amb el dorsal 30, en el lloc de Gabriel Moya, que d'aquesta manera finalitza la seva participació en la Lliga 96-97. Rubén Navarro és un altre dels joves futbolistes del València B, que aquesta temporada ha disputat partits de segona divisió B, i Gabriel Moya, que se'n va cap a la banqueta. Xavi Navarro titular la pilota amb el pit. La juga amb Iván Campo. Wedek que s'ha recuperat, és ja al damunt del terreny de joc. Leandro tocant i tocant, juga amb Fernando. Rubén Navarro a recuperar l'Espanyol. Bogdanovic, quan l'estorba Pochettino, obrint per Torres Mestre, que juga amb Pralia. Torres Mestre, puntada llarga perquè corri Wedek, no ho ha fet, Chico Palardín, surt Zubizarreta i envia fora de banda. Ja fora de banda favorable a l'Espanyol. La pilota ha acabat a la grada, ara arriba. Torres Mestre que faci el llançament. Aquí tenen Tamudo a punt de sortir al terreny de joc per substituir, com deia Xavier Torres, suposem que Lardín. Segurament. Que rep aquesta pilota a l'interior de la gran, el bon control de Lardín, n'ha tret un corna. Digui. No, anàvem a dir que Jordi Lardín segurament espera ja el canvi. Ara parlava precisament Paco Flores, mirava Jordi Lardín, i segurament doncs, el capità de l'Espanyol, davant l'atenta mirada de el gran de la família Lara, doncs serà substituït perquè tot Sarrià li faci l'últim homenatge just abans de deixar l'entitat per marxar, com abans havia fet el seu bon amic Roberto Fresnegoso a l'Atlètic de Madrid. Llançament de Lemón, de 3 José Ignacio, ja fora de banda. Aquí tenen Jordi Lardín. Denuncia el canvi. Doncs no serà Lardín, serà Wedek. No serà Lardín. Aquí tenen Lardín i Wedek abraçats. Lardín no tindrà aquesta possibilitat que hem estat comentant. El francès Wedek deixa el seu lloc Tamudo. Jordi Lardín. Està tocat, eh? Sí, està tocat. Està tocat, eh? Són els últims instants de la seva trajectòria a casa seva. No hem d'oblidar que Jordi Lardín, tot i que no ha format part del futbol base de l'Espanyol, més que una temporada, doncs és un home directament relacionat sempre amb l'Espanyol, és un jugador
que per la seva joventut, pel seu carisma i per tot, ha estat un dels emblemes d'aquest Espanyol en les últimes temporades. Probablement Raúl Tamudo o altres com Toni Soldevilla, un altre dels grans cracs que té a les portes del primer equip l'entitat blanc-i-blava, doncs hagin d'agafar una miqueta el testimoniatge que deixa Jordi Lardín. No serà senzill. Gens, perquè un home tan jove que sigui capaç de ser tan líder dintre del vestidor, tan líder davant els aficionats, un home important pel cos tècnic, un home important pels directius, un home important una miqueta per tots, i a més un dels pocs que representa l'Espanyol amb la selecció sub-21 durant tants i tants partits, fa que sigui un home molt important, un home que sense cap mena de dubtes serà recordat durant molts anys a l'entitat blanc-i-blava. Perquè això, Àngel, o es du o no es du, això no s'aprèn, El que no s'aprèn? El lideratge. Sí, hi ha grandíssims jugadors, però que després no tenen el carisma suficient entre els seus companys per ser líders del vestidor, està claríssim. Depèn molt més de la personalitat i del caràcter que no pas de les característiques de joc. L'àrbitre Balemoan sobre Javi Navarro. I aquí tenen Nicolau Edec. És Fernando. Carpin. Leandro. L'altra vegada Carpin. Obrint Fernando per Sietes. El tall de Bogdanovic, l'àrbitre dona fora davant de pal València. I a buscar-la Fernando. Com a les acaballes ja del partit. Falten 2 minuts pels 45. L'àrbitre segurament Sergi Albert allargarà. No crec que massa, No massa, està també per la labor que és l'últim partit, que no s'hi juguen res. Sí, la veritat és que s'ha vist sobretot quan li ha tret la targeta a Pralija per treure la samarreta. Posava una cara com volent dir, és que no em queda més remei, no? Si no trec la targeta jo, me la trauran a mi l'informador. Ara Paco Flores preguntava quan quedava, des de la mateixa banqueta li diuen que 1 minut, i ha aprofitat per encendre una cigarreta, que és probablement l'última que es fumarà aquí sobre la mateixa gespa de l'estadi de Sarrià. I ja previst, com deies, un partit de veterans, i segurament Paco Flores, com a exjugador a l'equip, el voldrà jugar. Aquell dia no fumarà, però. I no podrà fumar, lògicament. Ni mira el partit, Paco Flores. Ni mira el partit. Està histèric, Sí, està com... Està trist. Està dient, s'ha acabat, I està trist. Té cara de trist. És per estar-ho, És per estar-ho. Són 74 anys d'història, insistim. Història viva i directa de l'Espanyol. Que tots els que hi han estat lligats doncs s'ho senten especialment. Clava un xut Pràlia, sorprenent. La pilota ha marxat fora. I és perdre el que ha estat el símbol de sempre de l'Espanyol, l'estadi de la carretera de Sarrià, entrar en el terreny del desconegut. El club jugarà tot el seu deute, però ha de marxar a jugar en un estadi que no sap com li pot anar i a provar sort sense el seu patrimoni de tota la vida. Com al minut 45, temps afegit ja a Sarrià. Els últims minuts de futbol oficial de l'estadi de la carretera de Sarrià, on hi han jugat homes com Zamora, com Kubala, com Di Stéfano. Atenció a la jugada de l'Espanyol, que ho torna a provar ja fora. El llançament ha marxat a l'esquerra de la porteria de Suri. Aquí tenen Jordi Lardín, l'altre que avui diu adeu a l'Espanyol. Ha marcat fora de joc l'àrbitre.
que m'ha semblat que estava ben assenyalat. Sí. En un dia especialment sentit pels socis i simpatitzants espanyolistes. José Ignacio. Per Carpin. És Luis López. Rubén Navarro. Penja la pilota, intenta la rematada, Leandro fora. Ja fora de la porteria. I aquí tenen García Aranda i el senyor Lara preguntant-se per què no marca al final del partit. Jordi Lardín. L'estadi, Flores. Imatges de l'Espanyol 96-97, que ha tingut una temporada supercomplicada. I que ha acabat molt bé. Sí. No només perquè en l'últim tram de la Lliga ha tingut uns resultats fantàstics, sinó també perquè en l'últim partit ha aconseguit vèncer, o està vencent en aquests instants el València per 3-2, i per tant posarà fi a la trajectòria de la Lliga i a la trajectòria de Sarrià amb una victòria, i això és important. Serà Javi Navarro qui faci el llançament d'aquesta falta, buscant el València la seva última oportunitat. Pilota penjava a la frontal de la Gran, que cau a Carpin, ha posat el cos per l'Ia, ha marcat falta de Carpin el senyor José María García Aranda. El llançament de la falta de Pochettino buscant Toni, que fa una puntada llarga pel cap de Tamudo. Luis López, pilota per Subi, que juga per baix en Luis López. Ha pressionat Lardín, Subi, així que ha vist que la pilota hi anava, i al final del partit. Final del partit a Sarrià. Jordi Lardín. Aquí el tenen. Envoltat de fotògrafs, de càmeres. Paco Flores, l'home del miracle. I el president de l'Espanyol, el senyor Francesc Perelló, que avui també diu el seu Escoltarem, Pere, escoltarem Jordi Lardín. Y la verdad es que es muy bonito. El so que arriba de la gespa és impossible. La situació de Lardín